Segona jornada intensa pels pagesos que mantenen les seves reivindicacions. Reclamen més ajudes i que l'administració no es demani tants tràmits burocràtics. A la tarda l'activitat s'ha concentrat a Barcelona, però bona nit, Pau Sepúlveda. A primera hora de la tarda encara hi havia afectacions al Baix Vallès. Bona nit, Alba. Doncs sí, fins les dues de la tarda la C-17 ha estat tallada a l'altura de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya a Mollet. El tall ha durat gairebé 24 hores des de les 3 de la tarda d'ahir fins les 2 de la tarda d'avui. Ha estat al voltant d'un quart de dues de la tarda quan els tractors han començat a moure's en direcció cap a Barcelona. Ho han fet una vegada els pagesos dels dos vallesos s'han reunit amb els professionals del sector agrari de la zona de Vic, deixant d'aquesta manera enrere el Vallès, però també una nit llarga i freda. Els pagesos de les dues comarques vallesanes que han fet nit a la C-17, a l'altura de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, Mollet, s'han despertat amb una intensa boira després d'una nit que ha estat força llarga per una vintena d'agricultors i ramaders que s'han encarregat de fer guàrdia i vigilar els 40 tractors que tallaven aquesta via en sentit nord. La nit ha sigut molt llarga i bastant dura, perquè clar, dormir aquí dintre les cabines d'aquests tractors no és gaire agradable, i a més pel fred. Que vulguis o no, gràcies a aquesta nau que hi ha aquí darrere, que ens han deixat uns palets i fustes i això, hem tingut tota la nit el foc encès per poder-nos anar escalfant, i dormir no hem dormit res. A primera hora del matí han començat a arribar més tractors per unir-se a la protesta de tot el sector agrari català d'aquest dimecres. A banda de pagesos del Vallès, també s'han afegit a aquesta columna agricultors del Maresme. Amb gairebé una vuitantena de tractors aturats a la calçada, ha estat moment d'agafar forces abans d'encetar la marxa cap a Barcelona. I és que no pensen aturar-se fins a aconseguir solucions als múltiples problemes que arrossega la pagesia. Entre ells, l'accés de burocràcia a la qual estan sotmesos. Molt papeleo, que ens obliguen a fer el quadern de camp, ara, també, aquest any entra en vigor, i clar, tot això és feina per nosaltres, que ja en tenim prou, i penso que això, bueno, que això ho ha de fer l'administració, és fer coses més senzilles i més elegir la feina que sigui més fàcil pels pagesos. El pagès no pot ser una oficina, tu. Això no som una oficina nosaltres. Nosaltres ja tenim prou feina al camp i a fer la nostra feina. Després d'una breu assemblea per organitzar la mobilització d'avui, abans de la una del migdia, els tractors han començat la desfilada. Primer, però, calia fer un canvi de sentit i agafar la C-17 en direcció Barcelona. Un cop a la via, ja en sentit sud, els pagesos del Vallès esperaven amb moltes ganes l'arribada dels companys de la columna de Vic i que havien reprès la marxa lenta unes hores abans. Tots han confluït en aquest punt amb l'esperança que les coses en el seu sector millorin. Jo tinc molta esperança perquè si no es fa res, l'agricultura pues, està morta. I vull dir, no hi ha futur. Vull dir, sense agricultura ens pensem que és una cosa i en serà una altra. Vull dir, així de clar. Vull dir, i si no es fan coses ràpides i urgents, aquí plegaran molts i molts agricultors, molta ramaderia i ganaderia. Amb un ambient reivindicatiu, desenes i desenes de tractors del Vallès i d'Osona s'enfilaven cap a la capital catalana. Plegats i amb un missatge compartit, traslladaven les seves protestes fins a Barcelona. Mentre la tracturada creuava el Baix Vallès, altres vies secundàries de la zona es col·lapsaven per la intensitat del trànsit desviat de la C-17. I és que durant uns minuts aquesta carretera ha quedat completament tallada en els dos sentits. La circulació a la C-17 s'ha restablert amb normalitat al voltant de dos quarts de dues de la tarda.